Per què els actors no van mai de groc dalt de l'escenari? Us heu fixat que un actor o una actriu no sol anar mai vestit de groc el dia de l'estrena d'una obra de teatre? Hi ha la superstició que el color groc podria ocasionar algun problema a qui endugués alguna peça de roba o algun arreu personal, i per això s'evita. Sembla que l'origen d'aquesta creença és la mort de Molière, nom amb què és conegut J.B. Poquelin, gran dramaturg i actor francès, que va viure entre 1622 i 1673. Molière representava, vestit de groc, l'obra Les Malades Imaginaires, el malalt imaginari, quan va tenir un atac, del qual va morir la mateixa nit.